quedaria amb moltes coses, no? Em quedaria amb els dos Champions que hem aixecat, em quedaria amb el partit que vam fer tant contra el Madrid com el Wolfsburg al Camp Nou, que vam disfrutar moltíssim, amb l'evolució que hem pogut viure, no? del futbol aquí en el nostre club. Són molts anys, són molts partits, són molta història, i veure com ha canviat i com podem disfrutar ara, i veure la gent com disfruta de nosaltres és un plaer.